una escrita en Zampià que el Jordi Turull per desitjant de les bones festes, però em sembla que és important que us el llegeixi perquè és molt emotiu. Aquest Nadal, que serà molt especial per mi, després de passar-ne els darrers a la presó, el meu record i els meus millors desitjos és per a aquelles persones que tant escalf i coratge ens heu donat mentre hem estat allà dins. I també un record i sobretot un compromís pels que no poden ser a casa per patir l'exili. Molt bones festes de Nadal i que el 2022 sigui un any ple de salut, de feina i de llibertat per tothom i per Catalunya. Gràcies per tant i per tot. Jordi Turull Negre. Thank you.